alumnes de l'Escola Nausica, jo vaig de 6è. I jo vaig de 5è. I aquí estem celebrant Sant Jordi, com podeu veure, aquí estan explicant els seus llibres, perquè nosaltres hem creat llibres en equips i durant la setmana anirem explicant de classe en classe, en grups de 2, els nostres llibres creats. El nen va agafar el nadó Yeti i se'l va amagar sota l'abric. Es van fer tan amics i finalment se'l va voler endur a casa seva. Per Sant Jordi també venem roses i punts de llibre fet per nosaltres mateixos, llibres que hem portat de casa, i els diners que guanyem, una part va cap al casal d'infants de Raval i l'altra és per les convivències de 5è i 6è. Entre 5è i P2 hem pintat unes cartolines, després les hem retallat en forma d'hexàgon, segons les rajoles del terra, per fer aquest gran mosaic en forma de rosa. I l'hem plastificat perquè es pugui caminar per sobre, perquè el puguis tocar i que no se'n vagi. Ara anirem a veure l'assaig general que estan fent els nens i nenes de P5, on estan fent la llegenda de Sant Jordi. Avui els hi ensenyaran els de primer i aniran tots disfressats d'algun personatge de Sant Jordi. A mi m'agrada molt quan el meu pare entra a casa i em dona una rosa perquè ho trobo molt maco i sempre m'agrada i és un detall molt maco i sempre el posem a casa. La majoria de persones estan feliços, és un dia especial i regalem roses i llibres, ens inspira a llegir alguna nou, fem activitats, però també durant l'any s'hauria de llegir més perquè és bo per al cervell i per la cultura. Et regalo una rosa vermella. Al poble espanyol. El festival per nens i nenes en què els grups de sempre actuen per nosaltres. Todo para todos, todo para todos, todo para todos, todo para todos, contadme a mí. Todo para todos, todo para todos, todo para todos. Alguns dels artistes que hi actuen són The Pinkertons, Enric Montefusco, Joan Colomo i la Iaia. Mulata, oye, ¿cómo vas? Mi ritmo bueno para gozar. Durant tot el dia hi ha una trentena de propostes diferents. Concerts, espectacles i tallers per tota la família. Al festival també hi ha espais on es pot llegir la música. Un contacontes narra la història de grups mítics com Metallica, Ramones o The Pitch Mode per nens de 3 anys. Hi ha catifes sonores gegants i amplificadors que són cabanes. La inauguració la fa la joveníssima DJ Odette, que té 9 anys. Ella és filla d'un disc jockey i avui punxa peces dels anys 60 en vinil. Aquí al Minimúsica hi ha molts tallers. Nosaltres acabem de fer el de experimentem amb instruments reals. Instruments de corda, percussió, de vent i podíem tocar tots. Hem tocat el violí,
la guitarra, la flauta, el clarinet, el saxo, la bateria... Ens ha agradat molt el Minimúsica. Ha sigut molt divertit. Que en tu epitafio se entienda la letra. Gracias. Un any més hem vingut al Jardí Botànic Històric. Al Teatre Tradicional Bioblitz Barcelona. Al Bioblitz descobrim la natura de la ciutat. Identifiquem el màxim d'animals, plantes i fongs. Per començar hem fet un taller de formigues. Hem vist molts tipus de formigues que tenia, per exemple, el cap vermell i negre. Una formiga és un insecte que viu a tot arreu. A tot arreu, mira, diguem, quantes tipus de formigues diferents podem trobar per aquí? Moltes. Moltes, ja et dic jo. A nivell mundial, de tot el món, hi ha 13.000. I podem veure alguna que hem vist abans, que és que no totes les formigues són iguals. Existeix el polimorfisme. Una paraula complicada, però simplement significa que totes les formigues són de diferent tamany. Com podeu veure, des de la més petitona a la més cabezona que hi hagi per aquí, totes tenen un tamany diferent. N'hem vist unes que feien una mudança i també que aixecaven el cul i tiraven àcid. Les del cap vermell anaven davant en línia. I també n'hem vist unes que portaven les larves. Hem mirat les formigues amb la lupa i ho recomano per al pròxim any. Com aquesta, que és taronja. No és vermella. Això significa que aquestes formigues acaben de néixer fa molt poc, perquè les formigues quan neixen no són negres, són blanques. N'hi ha tallers on podem construir caixes nius per ocells. Identifiquem ocells a través del seu cant. I també n'hi ha tallers de fotografia de natura amb el mòbil. I visites guiades al Jardí Botànic. Benvinguts a tots i totes al Flic Flac Circ 2018. Que comenci l'espectacle! Hem vingut aquí al teatre a fer el flic-flac amb moltes altres escoles. Totes les escenes que hem fet, el protagonista era el Juli Verne, que ens explicava les seves històries i tot el que havia viscut. Era com un teatre d'acrobàcies. La primera escola, que és la Farigola de Vallcarca, el que han fet, la primera escena era l'electricitat. S'anaven movent i al final tota l'electricitat quedava junta i es juntaven tots. La segona escena ha sigut la calculadora, que anàvem fent figures d'uns quants nens, que eren números, i al final feia un resultat. I al final la tercera era els videojocs, que el que feien era diferents nivells fins a arribar a l'últim i que s'acabés la bateria. A mi el que més m'ha agradat ha sigut la dels videojocs, perquè anàvem molt coordinats i ens ha sortit molt bé. I la de la calculadora també era molt xula. La segona escola que ha actuat ha sigut l'Arenal de Llevant i han explicat els viatges del Juli Verne amb el seu submarí Nautilus. Ha explicat que quan va anar
al mar Mediterrani va veure uns peixos i quan va anar al mar Roig va trobar els mateixos peixos. Llavors va pescar uns quants peixos, li va fer una marca i va anar al mar Roig i es va trobar els mateixos peixos amb la seva marca, perquè ell creia que hi havia un corredor submarí que comunicava els dos mars. Els nens han agafat com mocadors i amb la llum blava es veien com il·luminats. Llavors han començat a moure, al final han fet el swish-swish i el Nautilus ha anat passant per al mig d'ells. Al submarí hi ha un moment que surt de sota l'aigua i els reben unes quantes foques. Es troba al Pol Nord. Han començat a girar pel terra, moure els peus cap a dalt i cap a baix i està per tot l'escenari girant. La mateixa escola que ha fet lo del submarí ha explicat el viatge amb globo fins a Àfrica. Han agafat com un globo molt gran i l'han començat a moure, s'han posat dintre, han sortit, han fet diverses figures i ha quedat molt maco. Anàvem vestits com molt de selva, amb colors vius i cridaners. L'última escola ha sigut la Dolors Monserdà. Han fet primer la història de quan Juli Verne va arribar a Rússia i havia d'entregar una carta i per donar-la havia de travessar un lloc que estava ple de rebels. No li podien agafar la carta perquè si no la podia entregar. Al final li agafen la carta, però ens diuen que hem de llegir la història de Juli Verne per saber el final. I l'última història que hem vist avui ha sigut que començava amb una aposta de quant temps trigaria Juli Verne en donar la volta al món. Va dir que ell ho faria en 80 dies. Han passat per molts països i han vist a la Índia, han vist elefants, també han vist carros de cavalls, cotxes i molts transports. Som els nens de Rius i Taulet i hem vingut a fer el Dansara. El Dansara és un ball que crec que el fem cada any. Ara estem al Palau Sant Jordi. Aquest lloc és molt gran i hi ha moltes escoles. Hem assajat i ens ha costat molt fer-ho, que ara ho faran davant dels pares. Jo tinc una mica de vergonya, perquè normalment no m'agrada ballar davant de molta gent i no estic acostumada. Diu la nostra professora que si tu t'equivoques només és un i no fa falta enfadar-te perquè hi ha moltes persones. La meva cançó preferida ha sigut Ivan Ivanovic perquè feien coses de braços. Solipanta és la dansa que m'agrada més perquè té molt de ritme. És una dansa popular catalana. Panlleri pica fort, el piu, piu, piu. Panlleri pica fort, el piu del ninot. Panlleri pica fort, el piu, piu, piu.
tots han ballat Happy Birthday. Quan deia xa-xa-xa, aixecàvem les mans. Happy birthday to you, cha-cha-cha. Happy birthday to you, rica-cha. M'ha agradat molt. A mi m'agrada ballar, perquè a mi m'agradava molt aquestes danses. Les volia ballar. M'ha agradat molt les danses i quan he vingut em feia una mica de vergonya, però després, com he vist que hi havia molta gent, ja no he tingut vergonya. Y me va dando y me da sorpresa d'amore, libera. Hem vingut de l'escola Sant Julià a la masia de Can Déu a fer activitats. Hem començat en la masia i ens explicaven com vivien tots els pagesos. En aquell temps no tenien els aparells elèctrics que tenim ara i feien servir les brases per cuinar i escalfar-se. I la llum ficàvem oli que ja no els servia i posaven un cordí o alguna cosa així i l'engegaven. Penseu que tindre els animals a dins de casa era molt bo perquè donava molta escalfor, però al mateix temps les mosques i la pudor i molt sí. Tenien una cosa per espantar les mosques, era com la cua de les vaques, perquè a les mosques li espantava que estés tan llarga la cua de les vaques. Hem fet com una mini obra de teatre, com que menjaven i les mosques molestaven molt i han agafat aquest invent per apartar les mosques, l'ha donat i no s'apropava ninguna mosca més i podien menjar tranquil·lament. A la masia m'ha agradat la cuina perquè hi havia moltes coses interessants. M'agradava el forn perquè era com el dels pizzas i era molt antic. Hi havia moltes coses antigues, sabó fet a mà. Hi havia una pastera que és on posaven els ingredients per fer el pa i quan amassaven i feien la massa i després a la nit el deixaven perquè es fermentés i després el dia següent el ficaven al forn i després de poc es feia pa. També hem vist altres habitacions, hem vist el racó de Festellà. En Sergi s'ha explicat que quan l'amo moria i tenia fills, un o marxava o es quedava amb la casa. El primer nen era l'hereu i la primera nena era la pubilla. No, tu a soles, amb la Paula, no aniràs pas. Com a molt us deixaré festejar el festejador, però sempre vigilats de ben a prop, per la vostra àvia us estarà vigilant que no feu res. Després de la casa hem vist adob com quedava després d'un any o mesos. Hem entrat a l'hort i el Sergi ens ha ensenyat que hi havia unes plantes que no eren només verd, eren també de color. I després hem vingut i ens ha partit per grups per a plantar i ens ha donat l'adob per posar-ho i després amb el rastrell hem remogut molt bé perquè se barregi. I després ens ha donat les mongetes, hem esperat una estona, les hem posat i les hem tapat una miqueta i després hem anat ficant aigua. A mi m'ha agradat molt vindre perquè la masia m'agraden molt les cases grans i les coses velles. M'ha agradat molt venir aquí perquè en Sergi ens ha explicat moltes històries de la masia de Can Déu i és molt xulo aquí a l'hort i el rellotge solar que hi ha a l'entrada marca l'hora però 2 hores més atrasat.
Hola, som els nens de l'Escola dels Encants i hem vingut aquí a BTV a descobrir més coses sobre la televisió. Quan hem arribat hem anat a un plató, hi havia moltes càmeres, ens van explicar que tota la decoració havia de tenir rodes per poder moure tot bé després de cada programa. M'ha impressionat molt perquè no sé com ho fan, però és que no es veuen les rodes. Ens han explicat que els focus mai els movien perquè era supercomplicat moure'ls. Això és l'únic que no movem entre programa i programa. Ens hem fet una foto al lloc de la porteria i dos companys meus han fet una cosa d'un presentador i un enginyer que havien inventat coses i ha sigut molt divertit. Ens acomiadem del programa Terrícola. Adéu, Alan, i fins al programa que ve. Quan fas una entrevista, el presentador ha de saber més o menys el que li va preguntar al convidat, perquè no pots agafar ja i preguntar el que vulguis. Llavors, has de saber més o menys què treballa i què fa i preguntes. Hem vist un plató que era més petit. Era el plató d'informatius, que hi havia una càmera que tenies un pedal a sota de la cadira, que l'apretaves i en aquella càmera hi havia lletres que les anaves llegint, que era com un guió perquè te'n recordessis de les coses que deies en les notícies. Hi havia un mirall que feia que després, quan tu veiessis, ho poguessis veure bé, no al revés, i hi havia una càmera i així, per exemple, si tu veus telenotícies que t'estan parlant així, no, en veritat potser estan llegint, però com a darrere hi ha una càmera, tu et penses que t'estan mirant a tu. Dissimulen molt que llegeixen, però de vegades es nota una mica. Després hem anat a la sala de maquillatge, no, i ens han explicat que hi havia uns estilistes que escollien la roba de cada presentador i després estaven a la zona de maquillatge on si per exemple venia una senyora amb el cabell rissat i el volia llis, tenia que estar 2 hores abans allà, o quan tenies que anar-te a algun lloc de Barcelona per gravar tenies que fer alguna cosa senzillet. Hem anat a la ràdio i de càmeres robòtiques, focus LED, serveix de plató també.